Como es habitual, el hombre de las festes en revista de sociedad y en Mense Festa es Quique Collado. ¿Qué tal, Quique? ¿Cómo estás? Muy bien, vosotros, bueno, pues ya ahora en plena festa, ya la Madalena está ahí, les falles también. Han dicho Carnestoltes en Rerenca, que hoy tendré mi match también, pero bueno, ya a tope, en el turbo, como se suele decir. Y también, atención, también tenemos esta semana en Mense Festa a Joan Soldevila. ¿Qué tal, Joan? ¿Cómo estás? ¿Qué tal? Buena tarde. Un placer tener también en Mense Festa, que no es habitual. Pero atención, porque ahora nos va a explicar cómo sobrevivir a las falles en Valencia y en el centro, ¿ves? Así que es toda una aventura, ¿no, Joan? Intentaremos. Intentaremos sobrevivir, ¿no? Que ya es un experto, ¿eh? Exactamente. En tema falla ya es un experto, no me digas que no, Joan. Mira, te diré, son mis terceras fallas, o sea que despertó poquito. Pero sí que es cierto que me estrené en las fallas de 2013, llegué a Valencia y quedé tan flipado que hice un máster. Es un experto en falla. Ahora ya sí. John, un home con tú, como arriba a Valencia, més al centro, y de repente es troba en falles. Eso es lo que digo en les falles. Ahora todos los carrers tallats, estos monumentos plantats en mig de la plaza, y tople de coets y mascletats. ¿Y ahora qué? Y cents de personas. Y cents, y miles, y millones de personas. Estás en la ciudad de Valencia, efectivamente. Mira, yo me he quedado muy sorprès, la verdad, porque no conocía las falles, como bé sabeu, van ser las primeras. Pero la verdad es que me van impressionar molt, porque primero porque eran las nuevas y después porque yo no había viscut la marea de cents o de miles de personas. Pero sí que es verdad que con que estem en el centro todo això ho vius molt, ¿no? Por eso hablaba antes del máster. Amb un anyet, en tens prou, en 15 días de les primeras fallas, et tornes boig. La primera sensación va ser, vaya locura, estos están locos. Pero después ho vas... Con las mascletas. Sí, después ho vas vivint y vas tindre la gran sort de que va haver-hi molta gent que m'invitava als balcons y vaig poder viure amb gent de València, ¿no? Y va ser meravellós, la veritat. Joan, tu també, treballant i en lo personal, vius les festes, les falles, d'una manera molt intensa. Sí, evident. Tenim l'hotel saturat sempre, tots els anys, però de gent que ja ve sovint, que ja reserva d'un any per l'altre, i tot el tema de restauració és una bogeria. Perquè això, això és una altra. Dinar en el centre serà feina quasi impossible, no, Joan? El tindrem tot complet. Sí, la veritat és que ho tenim tot complet, però sí que és cert que adaptem molts dels salons, que demanem molts extras de TTs per poder donar servei. Vull dir, encara queden places, això, que ningú s'espanti, que encara queden places. Però amb un lounge està ple, el vinater, el restaurant també, tota la sala solen estar plena, sempre reservo dos o tres per clients d'última hora. Vull dir que encara hi ha temps. Joan, de tots els actes i tots els events de falles, quin diries que és el teu preferit? No podries tirar-ne un. No en tinc un. Mira, a mi les mascletes em van robar el cor. Jo recordo, i em sembla haver-ho dit aquí, la primera mascleta, quan va acabar, em vaig a posar a aplaudir i a dir bravo com si estigués a l'òpera. I vaig pensar, si és que m'ha tremolat tot, no? Realment va estar molt maco. Després, la verge. Em va agradar molt, molt sentimental. I la nit del foc. Em va flipar, vull dir que no hi ha una sola... La nit del foc és espectacular. I aquest moment en què arriba el dia d'Àneu per la nit i agarra-ho que li pega foc a lo que havien plantat i tot el món cuidava amb tant d'esmer... Eres tan locos. Sí, sí, pintant tots l'última hora, que quan les planten és una meravella. I anar pel carrer. Jo recomano viure les falles al carrer, és fantàstic. Consells pràctics per a viure les falles al carrer, Joan? Bones bambes. Principalment. Espardenyes, perquè és important anar còmode. Roba còmode és molt important. Jo anava a trajeado i vaig patir. Els peus em van posar. Però això fue el primer any, ja del primero. No, Goya, no. Per això dono el consell del primer, no? I anar molt còmode, sobretot. I viure una cosa que és molt important, que a mi em va recordar el Barcelona 92, les Olimpiades, que em diré, què té a veure? Jo em vaig sentir molt còmode. La gent de València era molt propera. Recordem, per a qui no ho sàpiga, que tu eres barceloní. Ah, sí, perdó. Sí, sí. Barceloní. I em vaig trobar realment molt atès, perquè tota la gent de València et donava opinió, t'ajudava. Quan anaves perdut, aquí arribes i vas perdut, aquelles marees que et porten i no saps on vas. Te dejas llevar, a ver por dónde me llevan ahora. Sí, sí. Això em va agradar molt. Em va recordar molt a la Barcelona 92, quan tota la gent es deia que estava al carrer i que t'ajudava. Em va sentir molt còmode.
Quique, com a autèntic especialista de les festes en general i de les falles en particular, quin consell donaries als recentment aplegats a València per a viure les falles? Que vayan al centro, que vayan al centro y basándome en la experiencia de Joan, que es la mejor forma de, en fallas, vivir una gran Astoria. Seguro que la van a vivir. Bueno, qué importante, ¿eh? Bien, muy bien. No, pero el hotel siempre ha sido un lugar muy emblemático para toreros, para que allá, yo me acuerdo que hacían las casetas falleras también allí, o sea que ha sido un sitio muy emblemático. Sí, ha sido y lo será, estás en el mero centro, ¿no? Claro, y eso aporta que toda la marea pasa por delante. Y todos los toreros, ¿no?, se instalaban allí también. Sí, sí, hacen tiempo, sí, ahora menos. Ahora también es verdad que vienen menos y que hay mucha más oferta hotelera. Claro, claro. Evidentemente. Pero siempre está un paso de la Plaza de Toros, sí, también. Sí, o sea, que la comunidad... también hay competencia. Sí, también, bueno. Pero nosotros cada año hacemos una campaña especial para fallas y siempre hablamos de lo mismo, ¿no? Vive las fallas en la Astoria. Claro. Pero bueno, son maneras de marketing, de vender. Pero evidentemente el centro tenemos un hotel de toda la vida, ¿no? Mm-hmm. I un les grans més. Joan, t'esperem de nou per a que ens contes com vas a viure en la Astoria i ses falles. Com voleu, gràcies. I a més el convidem a que continues en Vents de Festa durant tota l'excepció perquè Quique ha fet un recorregut, un xicotet recorregut, per tota la comunitat valenciana per aportar-nos l'actualitat del món de les festes. 6 quilòmetres més. Sols, nada más. Soles, nada más. Molt bé.